Nova golejada del Rec amb les Cercaldes aquesta temporada, i és que els homes d'Eduard Candami han sumat la tercera victòria aquest diumenge a casa contra el Sant Just per un contundent 8-1. La primera part, però, començava molt igualada amb ocasions per les dues parts. Els locals s'avançaven al marcador, però de seguida el Sant Just empatava amb aquest penal que llançava a porteria David Candami, exjugador d'Alcaldes. Però el Rec amb l'Àsser aconseguia marxar al descans amb el 2-1. Ha costat la primera part, són un equip que corren molt i fins que físicament no han baixat una mica ens ha costat molt i sobretot anar guanyant la primera part ens ha ajudat, sobretot per la segona part, que ens sortim més tranquils i hem pogut jugar una mica més al nostre joc. La segona meitat va ser una altra història. Els ballesans sortien a la pista amb les piles carregades i els 25 minuts es convertien en una pluja de gols que el Sant Just no va poder evitar. Una demostració de la seva superioritat que els manté líders de Primera Catalana. L'equip i el vestidor estan amb moltíssimes ganes. Penso que, a més, això també ho estem portant al públic. El pavelló avui tornarà a fer goig, molta gent, la gent disfruta, la gent s'ho passa bé. I tot això és molt important. Aleshores, a partir d'aquí, hi ha equips que també ho estan guanyant tot, perquè ja ho vam comentar que la lliga és complicada, hi ha equips de nivell, però nosaltres hem d'anar partit a partit. I és que el Rec amb les Cercaldes està tenint un inici de temporada immillorable. Sumen 3 victòries en 3 jornades i en aquests 3 partits han marcat 24 gols i només n'han encaixat 5.